me sap greu, m'he esperat a les 8 perquè la llum és més barata ara, sap què t'ho vull dir? És que si no, me tocaria pagar a mi el caballero, o sap que el bunco que voy a tener que poner más esposas. El puñetero també te va a este rollo, los dàquilos i tot el peso. No cague unes dudes tu. No he de bo per cop per quan decidiu per aquí, per cert. No sé, sí, no tenia una notificació, un dia d'aquest. El caballero, sap que el bunco de la maleta o de voy a tener que llevar a comissaria. Mica, de la maleta. Que tu ho deia, va començar per aquí, cap de fava, que tu ho deia, ho haguessis dit, hombre. Però cada vegada està a punt de dir-li, oi que senyorita, un poco más abajo, està a l'estada de Sol Moix, del Mallorca, que tienen un césped de primera para pastar, saps què vull dir? Però no, després vaig caure que estava al campo i estava ja un poquit tocat. Papà i sa mamà te volen conèixer, però tu ho dir, m'hagués estimat més la primera pregunta, saps què vull dir? Que aquest és pitjor, un rebentat, sortirà d'aquí si no paga. I m'agrada, jo no sé quantes que parles, però on? No sé, coses del canvi climàtic. Ah, per això està Moreneta. Diu, sí, Moreneta, serà el Montserrat. Ah, Montserrat, clar, ja ho entenc, ja ho entenc. Ah! Ah! Què passa, mamà? Ah! Digueu! Ah, ara ho entenc tot. Què passa? Estàs passant a Rosari. Ets la Moreneta de Montserrat? Dic, sí, mamà, sí. Ja és el Rosari, que encara està calentat. Ves a l'habitació, ves...